anava pel carrer un dissabte per la nit al piano, vosaltres ja no ho heu conegut això, a Borriana, i me vaig topetar en Nelo Vilanova, que jo el coneixia perquè ell era del Barça i jo també era del Barça i havíem estat moltes voltes veient el Barça junts i tal. Martí, m'han dit que eres músic. Ell sabia que jo era músic i dic, sí, què vols, Nelo? Diu, no, és que anem a fer un grup de teatre, faria falta gent, músics, i per què no vens a la reunió? I jo dic, Nelo, no me mareges a mi, que jo no estic jo per reunions ni per teatres. Total que el dia ixe vaig dir, mira, aniré a la reunió. I vaig anar a la reunió i estava el vostre director, Adolf Piquer, també estava allí, Leandre, Nelo, Mireia, Marisol, i vam fer un grup de teatre allí al Maset de Nelo. Adolf era el director del grup, era el president de l'associació ISA, i ahir va néixer Xarxa Teatre. Pues al principi vaig començar de músic, però en seguida ja em van donar el protagonista, estem parlant de portar gegants i de fer teatre de carrer, no teatre de saló. No sé per què, a mi sempre em tocava, si feien la bruixa marruixa, jo feia la bruixa, si feien el rei barbut, jo feia el rei barbut. Recordo un dia, a principi, un carnaval, que me van disfressar de capellà i anava jo en sotana i, mare meua, dic, Nelo, te mataré. Però al final, mira, en el dolçainer de Tales feia el capellà i també anava en sotana. Va ser casualitat. Jo estava fent teatre, estava en Xarxa Teatre i paral·lelament a l'inici de Canal 9 estàvem fent unes proves, havien repartit unes pel·lícules a gent que havia demanat el poder fer-les, el doblar-les, i a Castelló una gent va demanar una pel·lícula que es deia L'home del braç d'or, que protagonitzava el Frank Sinatra, i no res, un dels actors, que era Carles Pons, que desgraciadament està mort ja, un gran actor d'ací de Castelló, ell era de Vilafranca, no hi va poder anar al doblatge que es feia en Barcelona, en Cutelever. I aleshores, com jo parlava bé el valencià, em van cridar a mi, jo feia teatre, un actor, jo no havia fet mai doblatge i cap a Barcelona vaig anar. Coprotagonista, era un personatge característic, parlava xina, feia veueta i era el que li proporcionava a Frank Sinatra, li proporcionava la droga, anava a comprar-li-la perquè ell no s'embrutara els dits. I no res, em vaig donar compte de què servia per això quan el director de l'estudi, Albert Trifol, em volia enviar de l'estudi, perquè deia que a mi no me porteu gent com esta que no sap doblar, que en la vida no ha doblat, així estarem tot el mes per doblar una pel·lícula, això no pot ser, això no pot ser. Total, com no podíem buscar-ne un altre, la germana d'Albert el va calmar, va dir, vés-te'n, ja mos apanyarem nosaltres, i em va agafar a mi, va dir, mira, això és faixina i tal, em va agarrar i amb molta paciència, i quan vam acabar el doblatge va tornar Albert i va dir, bé, la pel·lícula l'heu acabat, però l'únic personatge que m'agrada és ese d'ahí. I diu, pues mira, este és el que volies enviar a casa. I aleshores em vaig donar compte de que podria servir. Una altra volta serà fred, sempre li deia això. Quan vam fer aquesta pel·lícula vaig conèixer a Jordi Dauder,
que era l'únic professional de veritat, un gran actor valencià, però que treballava molt a Catalunya, en TV3, ara ja és mort. I, clar, aquell home pues, a mi em va impressionar, però després vaig veure a la sala del costat estava Jordi Hurtado i també vaig dir, hombre, pues, un crac, pues, te doblava tota la pel·lícula de soldadets, te feia 3-4 soldats que parlaven entre ells i ni t'enteraves de que era el mateix tio. El Son Goku va ser un plaer fer-lo, perquè al final ja eren tants capítols que ja el ves obrir la boca i te ves a tu, en compte d'ell, ja parlaves en ell. Sí, vaig treballar, però sempre de freelance, sempre entrant per la porta d'on estaven les seguretats i sense poder aparcar dins al pàrquing, una història, però al final entrava dins i feia el que havia de fer i sobretot vaig treballar en esports. I ens fèiem un programa que es deia Passa-la, que el Ferran Pina era el director del programa, i fèiem com... Era un programa de futbol i fèiem bromes. Nosaltres doblàvem a Fernando Roig, a Romario, a Valdano, a Luis Aragonès. Agafàvem la imatge d'ells, d'una roda de premsa o de qualsevol imatge que n'hi havia en arxiu en la televisió i ficàvem la veu damunt, ens inventàvem, fèiem el guió com si fos una pel·lícula i, clar, feia molta risa perquè els fèiem fer de tot, cantar, de tot. I sempre aprofitàvem moments en què a lo millor dia una cosa i els altres aplaudien o manejaven. Fernando Roig sempre manejava així, fèiem cantar i ell cantava i això era molt divertit. Van revertir el 75% que n'hi havia en valencià i 25% en castellà, el van revertir a 25% en valencià, 75% en castellà. I recorde que hi havia programes que constaven com a valencià. Hi havia un programa que feien a la 1 de la nit o a les 12 de la nit que consistia en un tren que anava per la via i portava una càmera davant i anava gravant la via. No era cine mut, però se sentia tatan, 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 del tren i les imatges. Això era producció en valencià. Després recorde també les tardes de cine, que, com s'escriu igual que tardes de cine, també constava com a producció en valencià, quan totes les pel·lícules, a més de ser de vaquers, eren en castellà i de l'any de la polca. Ells exigien que invertírem en màquines, fent homologacions, i en canvi estudis que s'havien gastat els diners en comprar màquines, en reforçar-se, pues... Bé, bàsicament tot el meu treball ha sigut en valencià, encara que he fet molts doblatges en castellà per a Antena 3, el multicine, però clar, són telemovies i les telemovies van a preu de saldo, per això venen a València. Les pel·lícules de cinema solen doblar-les en Barcelona i en Madrid. Últimament se n'estan aprofitant de la baixada de preus espectacular que hi ha en València a manca de treball i solen doblar els protagonistes en Madrid i tots els secundaris i els ambients en estudis de València a preu d'això.
Mira, Parc Juràssic es va doblar a França, a París, i menys el Güelo i els dos xiquets, tots els altres eren valencians. Van anar a París i la van doblar. Los Visitantes també la van doblar tot en gent de València. Per què? Doncs en aquell temps estaven de vaga a Madrid, Barcelona, i nosaltres no estàvem de vaga perquè nosaltres estàvem flipant de lo que cobrava esta gent per pel·lícula i els pareixia poc, quan nosaltres estàvem cobrant menys de la meitat. I nosaltres vam decidir en assemblea, tots els actors, no fer vaga, i entonces les productores van vindre a València perquè tenien que traure endavant els projectes i els estaven bloquejant. Jo en aquell temps vaig arribar a doblar al Johnny Depp, però de molt jovenet. Era, no sé si va fer Eduardo Manos Tijeras i va fer una altra pel·lícula. La pel·lícula que jo vaig fer es deia Benijun. I va vindre el de la Voz d'Espanya, de Barcelona, i jo estava dirigint la pel·lícula, anava a dirigir-la i li vaig presentar 4 o 5 veus. I l'home va vindre de Barcelona i diu, mira, ¿sabes qué? Pruébalo tú. Y me va a hacer probarlo a mí y yo me voy, lo haces tú y se acabó, ya me la entregaràs. Vull dir-te jo que quan és en valencià ho fem malament i quan és en castellà ho fem de la muerte. El mateix actor ho fa en castellà i ho fa molt bé. Ho fa en valencià i ho fa igual de bé, però l'espectador i sobretot l'especialista que juzga no me acaba. I després és el mismo tío. Està clar que una televisió ha de tindre un pressupost i que si tu no eduques, ningú educarà. Si tu no parles valencià, ningú en el món parlarà valencià. Aleshores, això és una inversió que com a societat hem de fer. Jo he fet de tot. Vaig estar temps a l'atur. Penseu que quan una persona s'ha dedicat quasi 30 anys al món de la faràndula, anar a una fàbrica i dir tu què saps fer? No, jo faig pel·lícules, o jo soc Son Goku, o jo soc la bruixa marruixa. No vas a topetar faena. Em vaig posar a estudiar, vaig treure el superior de valencià sense apenes estudiar. Anava a classe i tenia un professor que era un crac i sempre estava de broma i només en el que ens deia i jo me'n ria ja a l'examen, mira, això és el que deia el Batiste, això és el que deia Batiste. I vaig aprovar i quan vaig fer l'oral a la segona línia em van dir para. I tu eres locutor de ràdio? Jo dic, no, jo soc Son Goku. I ahir es va acabar l'entrevista i li diu, i l'examen? I diu, quin examen? Este està aprovat. I em van aprovar. Em vaig treure també de la UNED, estava estudiant Ciències Polítiques, a tallar pins i a arreglar carreteres. D'ahir vaig estar en una associació en CASDA, contra el SIDA. Vaig estar de monitor d'una sèrie de gent que tenia l'UVIH i d'ahir ara estic treballant a l'Hospital General, i les voltes que pega la vida. El que hi hauria de fer és treballar en la gent de base, és dir, gent com vosaltres que esteu així estudiant i que teniu inquietuds i que podeu fer, per què no, podeu fer un projecte. No se trata de subvencionar-vos ni pagar-vos, sinó
el que pugueu accedir a poder fer i a poder presentar-ho en certàmens, i el teatre passa el mateix. Si hi haguera un circuit teatral que, a part de contratar sempre els mateixos, és a dir, els grups subvencionats, es dedicaren en igualtat de condicions a rebre a tots aquells grups, sobretot novedosos. O sigui, no aporta res veure sempre al mateix paio tots els anys. Si comencem a treballar des de la base, tindrem teatre i tindrem guionistes i tindrem pel·lícules i tindrem de tot. Estem parlant de que vosaltres tingueu un futur. Estem parlant de que isquen més actors, de que isquen més guionistes. Aleshores tenen que haver facilitats, tenen que haver teatres.